En un barri llunyà, a Belle Isle o a la Cuba desconeguda, o a París, que no s'acaba mai, a la primavera, a l'estiu, etc. D'entre tots els moments estel·lars de la humanitat, entre salvar els damnats de la terra, malgrat la magnitud de la tragèdia, d'entre tots els aliments terrestres i l'art de beure xampany, entre el do de la paraula de què presumeixen el petit Robert, és aquest, i alguns filòsofs, el misàntrop tria caminar pel camp o entre pedres de tartera, sota una llum fantàstica o sota una tempesta quan arriba la penombra. No vol fer la volta al món en 80 dies, sinó continuar vivint per molts anys més.